60 segons en els que els professors hauran de contestar el màxim de preguntes possibles. Superaran el repte? Benvingut al primer capítol dels 60 Seconds. Avui ha vingut a divertir-se el programa el professor d'Educació Física, Raül. Qui és l'autor del Quijote? Manuel Escobar. Quina és la teva estació de l'any preferida? Octubre. Quin és el riu més llarg del món? El Tordera. Si no fossis professor, quins hàbits t'agradaria tenir? Pastisser. Wait a minute! Quan va acabar la Segona Guerra Mundial? Encara no ha acabat. Prefereixes arribar sempre 10 minuts tard o 30 minuts abans? Prefereixo no arribar. Si no arribo, no quedo. Quin és el país més extens del món? Palafolls. Bro, are you serious right now, bro? Quants anys portes el turro? 12. Qui és l'actor amb més Oscars? Òscar Cortés, de Castellà. Qui és el teu autor preferit? Jim Carrey. A quin país va perdre Napoleó la seva última batalla? A Bonaparte. Què prefereixes, fred o calor? Calor. Com s'anomena l'estadi del Futbol Club Barcelona? Spotify. Quin és el teu programa de televisió preferit? La carta de ajuste. Quin grup cantava la cançó Hey Jude? Los Manolos. Quin és el teu moment preferit del dia? La nit. Qui va dirigir el Lobo de Wall Street? DiCaprio. Quina és la teva beguda preferida? Coca-Cola. La pregunta crucial. Raül, a quin professor nomines pel pròxim 60 Seconds? Ara, penso... Ja ho tinc. A tu, Irina, professora d'anglès de cicles formatius. T'ha tocat!